Molt bona tarda, amics, senyores i senyors, companys ateneistes. Quan dic companys, companys ateneistes, perquè el ponent d'aquesta tarda, que serà en Josep Maria Bolqueras i Bach, és, a part de soci de l'Ateneu, és senador de la ciutat de Tarragona, és rotari i governador electe del Rotary Districte 2202. L'any 25-26. El 25-26, per això és electe. Sí. El Rotary Districte 2202 abarca Catalunya, Aragó, Navarra, La Rioja, Euskadi i Cantàbria. Vull dir que és el districte rotari de nosaltres. Però avui no estem per parlar ni de l'Ateneu ni del Rotary, sinó del modernisme de Tarragona. I a fora micros comentàvem que una persona com en Josep Maria Bolqueras feia falta a Tarragona, perquè a Tarragona durant molts anys sempre s'ha promocionat el romà, el mitjaval, el jueu, fins i tot també, però el modernisme estava abandonat o simplement no estava promocionat ni s'hi parlava. Es parlava del modernisme a Reus, evidentment, a Terrassa, a Barcelona, però de Tarragona no coneixia res. Mercès en Josep Maria, doncs ara nosaltres podem presumir a nivell nacional, internacional i local que tenim modernisme i un bon modernisme. Però, com que el ponent no soc jo avui, sinó que és en Josep Maria, doncs si vols fer una introducció i si no, doncs ell ja us farà la ponència. A mi sempre m'agrada començar dient dues coses. Jo soc de Reus, que molta gent queda parada quan els hi dic, perquè ja porto més de 50 anys vivint a Tarragona. Després, professionalment, jo d'estudi soc arquitecte tècnic, jo vull dir arquitecte tècnic, i que hi ha estat gairebé 30 anys professor de secundària, de dibuix tècnic, tant de formació professional com els últims 7 anys de tercer i quart d'ESO i els de batxillerat, primer i segon curs. I després, tal com ha dit, moltes gràcies per la presentació, Jordi, m'he dedicat últimament, amb cos i ànima, diria jo, amb el tema del modernisme i crec que ara, cada vegada més, picant pedra, a Tarragona cada vegada es parla quelcom més del modernisme que tenim a Tarragona, a la ciutat. Jo ara el que faré serà primer donar un perfil biogràfic de l'arquitecte Jujol, i això seran 10-12 minuts, i després ja passarem a veure tot el que tenim al territori, al camp de Tarragona, del Jujol, el Camp de Tarragona i el Baix Penedès. Llavors ara faré primer el perfil biogràfic, que ho porto aquí una mica escrit, així està el temps més controlat. Josep Maria Jujol fou un arquitecte, dibuixant, dissenyador i pintor. El seu pare, Andreu Jujol, era mestre i oriünd de la Selva del Camp, i la seva mare, Teresa Giguer, era de Bonastre. El Jujol, com el seu pare era el director de l'escola, i suposo que tothom ja sap que estava aquí mateix a la plaça de Sant Joan, quan surts de la Iglesia, a la dreta, aquest edifici ara nou que hi ha de l'Ajuntament, doncs allà és on tenia l'escola i com director vivia la família de Vinalla, i a veure com tindre l'any 1885 va assistir a l'Escola Pública de Tarragona dirigida pel seu pare. Aquest mateix curs, el 85-85, la família Jujol es traslada a viure a la Vila de Gràcia, és a dir, quan ell ja tenia 9 anys. Llavors, tots sabem que la Vila de Gràcia era un municipi independent, on estudiar a l'escola del barri i rebé classes de dibuix, que ja era una de les seves aficions, i des de ben petit manifestar dues grans qualitats, l'agudesa d'enginy i una sensibilitat sorprenent pel color i per la forma. El 1891 començà els estudis de batxillerat a l'Institut Provincial de Barcelona. 5 anys després obtingué el títol de batxiller. Jujol s'estimava el paisatge de les comarques de Tarragona, els espais oberts, deshabitats i assolellats, tot i que la major part de la seva vida va viure en un pis de Barcelona. Li agradava la música, especialment la de Bach, i el seu estil arquitectònic predilecte era el barroc. El 1896
començar els estudis de Ciències, de la Facultat de Ciències de la Universitat de Barcelona i, posteriorment, a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, a partir de 1901, quan Domènech i Montaner n'era el director. Obtingué el títol d'arquitecte l'any 1906, llavors ell ja tenia 27 anys, amb un projecte sobre uns banys públics. A l'Escola d'Arquitectura fou alumne de Francesc de Paula del Villar, que aquest va ser el que va tindre el primer que va rebre l'encàrrec per fer el temple de la Sagrada Família, i també va tindre de professors tant el director Domènech i Montaner, el de Lliçà, i August Font i Carreras. D'entre els companys d'estudis va establir amistat amb Josep Maria Pericats i amb Rafael Massó, coincidint amb Domènech i Roure i Balcells. El Domènech i Roure era el fill del Domènech i Montaner. I el Rafael Massó és un arquitecte que té moltes obres modernistes a Girona. Durant els seus estudis, Jujol va rebre la influència del neogoticisme, dominant de Violent de Duc, l'emergència floral i vital de Domènech i la formulació estructural i volumètrica de Gaudí, especialment representada a la Sagrada Família. En 1927, i llavors ja tenia 48 anys, es va casar amb la seva cosina Teresa Gibert i s'instal·là a la Rambla de Catalunya, de Barcelona. Del matrimoni varen néixer tres fills, Teresa, Tecla i Josep Maria. La Teresa, tots recordeu que es va morir ara farà 2 anys, al mes de juny. La Tecla, que era la mitjana, es va morir ja fa 7 o 8 anys i ara, recentment, abans de Nadal, va morir aquí a l'Hospital de Santa Tecla el Josep Maria, que ja hagués fet l'any que ve, el dia de la Mare de Montserrat, hagués fet 90 anys. El Josep Maria, per cert, va ser biògraf del seu pare. El seu viatge de noces va ser l'única sortida de Jujol a l'estranger, concretament a Itàlia. Durant van estar 3 mesos. I d'aquí saber tota la seva influència, a vegades, en temes del renaixement italià. Però sí que havia viatjat per la península Ibèrica recollint innumerables apunts de dibuix. Sempre, a més o no anés, sempre anava dibuixant coses. Inclús a vegades amb els periòdics mateixos, com si fos un paper blanc. Com els arquitectes modernistes catalans, Jujol va viure un període d'exaltació dels valors catalanistes i d'allunyament polític, econòmic i cultural de Madrid. La defensa dels seus ideals va fer que patís penalitats durant la Guerra Civil i això afectà seriosament la salut i la seva capacitat d'acceptar projectes grans. Les seves malalties cròniques varen calmar-se i el 1 de maig de 1949, fins al punt de comentar-li a la seva dona, quin 1 de maig tan bo. Se'n va anar a missa als caputxins de la Iglesia de Pompeia, a la Diagonal, i a la tarda moria d'una perforació intestinal. Fou enterrat al cementiri de Montjuïc, en el nínxol familiar que tenia, però ja fa anys que les despulles es van portar als pallaresos, al cementiri. Va ser un dissabte que va assistir, per suposat, a l'alcalde i també hi va haver una coral, va ser un acte, jo vaig tindre l'oportunitat d'estar present i va ser un acte molt correcte, molt digne. Ara ja parlem des del punt de vista professional. Mentre Jujol estava estudiant, es movia dins del cercle formal format entorn a l'Antoni Maria Gallissà, arquitecte, que era un catedràtic de l'escola, amb qui van col·laborar fent alguns petits projectes, com esgrafiats, disseny de baranes, portes, mobles, tot allò que era motiu decoratiu. Jujol va quedar molt marcat per aquestes col·laboracions fins al punt de considerar Gallissà com el seu autèntic mestre. Però aquest va morir molt aviat, el 1903, i llavors entrà a treballar a l'estudi de l'arquitecte Josep Font i Gomà, que va estar 3 anys, del 3 al 1906, amb qui col·laborà en les reformes del Palau Salasson, que és l'actual Ateneu de Barcelona, el carrer Capuna, a tocar la Rambla. Cap al 1906, encara abans d'acabar els estudis, participà en obres d'Antoni Gaudí, amb qui va col·laborar a la Pedrera, la Casa Batlló, el Parguell, entre altres obres. Després, ell va ser professor interí el 1910 i el 1910 va guanyar unes oposicions de professor de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. I posteriorment, també va guanyar la plaça de catedràtic. A més de les seves activitats com a arquitecte, també va desenvolupar una interessant activitat com a dibuixant i com a escultor en fang,
activitat de la qual va ser professor a l'Escola del Treball de Barcelona, el 1924. A l'any 1926 és nomenat arquitecte municipal de Sant Joan d'Espí, càrrec que va exercir fins al 49, fins quan se va morir. La seva relació amb Sant Joan d'Espí era anterior d'ençà que el 1913 la seva tia, Josefa Romeu i Grau, viuda de Gibert, li va encarregar una de les obres més destacades originals, la Torre de la Creu. La Torre de la Creu, que també se la coneix per la Torre Gibert, i si vas pel poble i preguntes per aquesta torre, la gent no sap de què parles. En canvi, si els hi dius la Torre dels Ous, llavors sí que ho sona, que està tocant els ferrocarrils de Catalunya, que li servirà com a carta de presentació dins de la societat del municipi de Sant Joan d'Espí. I després un altre encàrrec molt important va ser la remodelació de la Masia Can Negre, que amb els propietaris tenia una gran amistat amb la seva tia. A partir de l'activitat de Sant Joan d'Espí, Pujol va desenvolupar projectes amb altres municipis de la comarca, a Sant Feliu de Llobregat, Molins de Rei i a Cornellà. Tot i la influència dels arquitectes, en qui va treballar especialment de Gaudí, va ser creador d'una obra arquitectònica innovadora. Són característiques de la seva producció la gran sensibilitat per les formes de la natura, l'interès pel detall artesanal i la reutilització creativa de materials vells o de rebuig, el que diríem avui dia el reciclatge. La seva obra expressa el seu efecte del paisatge rural del Camp de Tarragona i la seva profunda religiositat. La seva forma de col·laborar amb Gallissà primer i amb Gaudí més tard formalitza una activitat complementària a l'obra de l'arquitecte, una labor de complementador de les obres que ve a afegir-li alguna cosa. De forma similar, actua quan reforma Can Negre a Sant Joan d'Espí i sobretot a la Casa Bofarull dels Pallaresos. Projectes de remodelació i reforma que aborda de forma particular, fent-los servir com a laboratoris on experimentar solucions i aplicacions diverses. És per això que hi dedica forces anys a aquestes edificacions i que hi aplica amb una generosa llibertat creativa. A cadascuna de les obres de Pujol es troba l'esperit renovador de la seva arquitectura que transforma l'espai i la matèria per a crear un món màgic on barreja un traç innovador amb elements inhabituals, creant una metàfora visual. D'alguna forma va avançar-se als moviments avantguardistes que li donen vigència i modernitat. Pujol ha estat un personatge singular i la seva imaginació ha traspassat fronteres fins al punt de ser un arquitecte amb càtedra dedicada a la Universitat de Tòquio o tenir entre els seus admiradors l'actor nord-americà John Malkovich, que en diverses ocasions ha visitat les seves obres. A Malkovich, passejant per la Diagonal, i quan es va trobar a la cantonada amb el carrer Sicília un edifici, va quedar meravellat. I aquest edifici, Casa Planells, era del Pujol. Hem de recordar que l'any 2010 va estar aquí a Tarragona, que va fer una conferència i després també va fer una obra de teatre en anglès al Teatre Metropol, que va col·laborar amb aquest acte la Universitat Rovira Virgili. I ara, abans d'entrar en el que veurem amb imatges de totes les obres que tenim aquí a casa nostra, també vull fer una referència a les seves relacions amb Gaudí. Abans que res, també comentaria que alguns de vosaltres potser vau veure el documental del Lluís Campo Vidal ja farà 4 o 5 anys, que el va fer aquí a Metropol, el va fer a Vista Vella, s'ha fet també als Pallaresos, de Pujol Gaudí, dos genis de l'arquitectura. Fixeu-se que el Campo Vidal, d'una manera expressa, va ficar primer el nom del Pujol, per desmistificar, perquè esclar, estava una mica sota l'ombra de Gaudí, però en canvi, doncs, des de llavors sabem moltes coses que abans no se sabien. Com altres joves arquitectes de l'època, Pujol s'entusiasmà amb Gaudí i l'admirà. L'art de Pujol, com el de Gaudí, neix de la natura i de la geometria. Els dibuixos de flors i ocells de Pujol són senzillament admirables, però al mateix temps la capacitat imaginativa del mestre hi afegeix un sentit cromàtic i barroc ple de força.
El colorisme del Jujol i l'aplicació de noves formes trencadores fan que la seva aportació a l'obra de Gaudí hagi estat un dels punts d'interès per als historiadors, mirant d'assignar correctament l'autoria d'aquestes elements entre cadascun dels dos genis creadors. Amb tot, hi ha acord entre ells que la presa de contacte entre Jujol i Gaudí va ser propiciada pel doctor Pere Santaló, metge i amic d'Antoni Gaudí. Santaló era soci de l'Ateneu Barcelonès, on Jujol va treballar com a ajudant, hem dit abans, de Foli Comà. I durant un dels seus passejos matinals amb Gaudí, del doctor Santaló, varen fer una visita a les obres per conèixer el jove Jujol. A partir d'aquesta presentació s'inicia una continuada col·laboració professional amb Gaudí, que es va mantenir fins que les obligacions com a professor de l'Escola d'Arquitectura van fer que el 1915 deixés l'estudi de Gaudí, moment en què aquest es va traslladar ja a la Sagrada Família. Jujol va continuar visitant Gaudí regularment i mantingui una estreta amistat fins a la mort del mestre l'any 1926. Bé, ara ja passarem al que tenim. I diferents imatges. Ara, precisament, mira, aquesta foto que es veu amb el barret, ara, no sé si esteu al cas, aquest any, al ser el 1 de maig, el 75 aniversari de la mort del Jujol, d'una vegada per totes, espero, que es tiraran endavant molts projectes vinculats amb el Jujol. Entre els que està ja confirmat, l'Ajuntament ha encarregat el joier i escultor el Joan Serramià una escultura que es té que inaugurar, i ha d'anar a tenir inauguració l'1 de maig davant del Teatre Metropol. El Serramià ja va fer una escultura que ja fa uns 25 anys que està a Riudoms sobre Gaudí, i per això l'Ajuntament va pensar que també el Serramià podria ser l'escultor per fer aquesta escultura. I el problema, el dia 18 de desembre vam fer la primera reunió del Consell del Modernisme Municipal i també va estar invitat, i també està al Consell, des d'ara, el Serramià. I tenia el dubte si aquest barret que porta el Jujol, que també era molt aficionat a portar barrets, doncs el té que tindre al cap o el té que portar a la mà, no? I després també es pensa en fer, que suposo que tot això es anirà anunciant a partir del mes de febrer-març, una sèrie de conferències, exposicions aquí a Tarragona, que sigui el Museu del Modern, la Diputació, els Serveis Territorials de Cultura al carrer Major, el Col·legi d'Arquitectes, també, i també suposo que el Gremi de Pagesos també col·laborarem, i la Fundació Trencadisc amb tot això. Bé, ara comencem a Tarragona. A Tarragona, i aquí hi ha tot el llistat de les coses que veurem, i ara anirem passant imatges. Aquest és un dibuix, que és un peix, que està només a entrar al teatre Metropol, el número 46 de la Rambla, està a terra, el panot que hi ha a terra. Una vegada entrem, doncs recordeu que hi ha el passadís, una vegada es passen les guixetes, llavors com el teatre Metropol, que amb el seu inici es deia Teatro del Patronato Obrero, perquè era tot el Metropol, va ser de la Iglesia, en el seu moment, ara ja fa anys que la casa del número 46 és de l'Ajuntament, i llavors tenien la necessitat de tindre per fer representacions dels pastorets, etcètera, i teatrals, doncs de fer un teatre. Llavors li van encarregar quasi al començament, quan va acabar el carrer del Jujol. Llavors aquí, que suposa que qui més qui menys ha estat. Llavors, però aquest teatre, una vegada estem allà a la platea i a l'amfiteatre, vol ser un vaixell. I ara aquí veiem moltes coses que ens recorden temes marins, com aquest sostre. Aquí aquestes portes, finestres que no són balconeres, que no s'obren mai perquè cauríem al jardí, però ja es veuen com si fossin de les xarxes dels pescadors. Del paviment de mosaic hidràulic amb una sèrie de dibuixos. Un altre, aquí encara es veu més, el de les xarxes.
i aquest sobretot. I aquí com si fossin una mica les hores que tenim al mar. Aquí aquest és una lampada, sembla estar un bitxo, una fera. Aquí amb aquestes pilastres doncs hi ha tota una sèrie de temes corals. I aquí hi ha peixos. Abans d'entrar i baixar les escales per anar al pati de butaques, doncs tenim aquest tema que sempre hi ha molta també cal·ligrafia. Aquesta barana no és pas la que acostuma a veure amb els teatres, sinó com si estiguéssim amb un vaixell. I aquesta barana es transforma en un lateral, en un seient, perquè en el seu moment hi havia els acomodadors per controlar la gent que deixava a baix el pati de butaques i la gent que ja entrava a l'amfiteatre. Més pilastres, això també com si estiguéssim ja amb un camarot d'un bar. Aquí també hi ha un altre, per aquest ull, amb un color així molt vermell fort, doncs també era controlar els acomodadors, quan hi havia acomodadors, ara ja fa anys que no hi són. I aquí també el paviment. Llavors, tot el que hem passat abans pel passadís, doncs abans estem en aquest porxo, que és el que es veu al jardí. També està previst que amb aquesta casa, ara veiem la façana, doncs hi haurà el primer pis, pel que va dir la Sandra Ramos, la tinent d'alcalde de Cultura, hi haurà tot museis de temes del Jujol i també alguna cosa de merchandising, de botiga. A la segona planta hi haurà oficines per la gent de teatre, que volen també a vegades tindre per fer assajos o també la part administrativa, i també la tercera planta hi haurà i ocuparan funcionaris de cultura. I a la quarta es pensa fer un restaurant. Aquest porxo també hi ha una sèrie d'inscripcions. I ara fixeu-vos en aquesta barana. Si vaig a l'anterior, a continuació d'aquesta barana hi ha aquesta, que sembla com si fos ja un disseny del Dragon Khan, del Port Aventura. Tota aquesta coberta del passadís és transitable. Bé, ara això és un fogueril. Això estava, per això hi ha la foto darrere, damunt del dipòsit d'uralita, d'aigua, doncs va fer aquest disseny una cosa que això no és collita meva, sinó que ho he llegit, una metàfora com si això fos Cris i en canvi això fos aquesta bola de vidre i amb aquesta, com si fos un folar, una senyora, fos la Mare de Déu. Però ja dic, això és molt metafòric, però això és el folderil que estava amb el dipòsit aquest any. Precisament, amb un llibre que vaig editar jo sobre el modernisme de Tarragona Ciutat, doncs l'editor va agafar aquesta foto per la portada del llibre. I quan ja sortim del teatre, doncs allà en aquella zona passava les guixetes que a vegades es presenten llibres o també es fan actes, doncs hi ha aquesta escultura del gust del Jujol. També hi ha una altra a la rotonda del Palau Municipal. Continuant a Tarragona, el Cadaximenis, a la via de l'Imperi, la via Saavedra, doncs aquí, sobretot, el que la gent potser no es fixa, la barana, tant del primer pis com la segona, a dreta i a esquerra es converteix en seients festejadors, que això jo havia fet al Gaudí,
25 anys abans, el capritxo de Comillas. Aquí dalt de tot, com el Ximenis era un canonge, doncs es veu J. I aquí un detall del que acabo de dir, aquí del JHS, de Jesucrist, tal. Aquí un altre detall. Llavors un dia, allà a la portada de l'accés, hi havia un forat i vaig fer aquesta foto, que també aquesta barana és molt jujuliana. Ara trec aquesta del Pau Bunguió, que no és del Jujol, l'església dels pares carmelites, perquè dalt de tot es fixa ja el cambril del Jujol. Veieu allà, al fons de la casa del senyor Figueres, doncs això, que és això també. Això ara està en un estat molt lamentable. Això, aquest cambril, és tot el que és el que sosté aquests arcs, doncs ara es veuria el cel, perquè tot el morter que l'abraça, que el cobreix, doncs està tot, que inclús l'Ajuntament ja fa 4 o 5 anys, a la comunitat dels pares carmelites, els he fet un requeriment per fer el manteniment corresponent. I aquí tant tenim coloms de bo com coloms de pedra. La gent de Tarragona m'han explicat a mi que dintre d'aquest cambril s'havien celebrat inclús comunions i alguns actes religiosos. O sigui que aquí hi havia molta gent, sota d'aquest cambril. Un altre tema del Jujol que tenim a Tarragona són la capella de Sant Francesc, de l'Iglésia de Sant Francesc, quan entres a l'Iglésia, amb la dreta, el segon altar està tot ple, tot el sostre i la lampada aquesta, tot és 100% Jujol. Aquests dibuixos que representen unes fornícules. Ara hi anem, el que tenim al Grell de Pagesos, començant per l'altar. Aquest és un disseny del Misteri de Sant Sepulcre. El Sant Crist, quan va haver la Guerra Civil, el president, i suposo que va ajudar algú, doncs van agafar el Sant Crist i se'l van emportar a casa el president, i el menjador de casa seva va fer una doble paret per amagar el Sant Crist perquè, que no fos cas, que durant la guerra, si s'hagués quedat a l'església, s'hagués profanat o problemes. I quan va acabar la guerra, la gent pensava que ja no existia el Sant Crist aquest, i en canvi sí que es va recuperar. La medalla que portem als cavallers de Sant Sepulcre és un disseny del Jujol. Després també va fer aquests panells, tant per tindre el ciri pasqual o els gerros amb flors, que hi ha tres tamanys, els mantos de la Pietat, les banderes del dia del Divendres Sant de la processó. Tot això són el cimal de la bandera. La Pietat, el Jujol, l'arquitecte, li va dir al Matamala, que va ser l'escultor, que volia que la cara de la Verge fos la cara de la seva dona. I no sé si heu tingut ocasió, a part del que tenim a la Iglésia, i a la segona planta, tenim una mica de l'espai Jujol, que l'anomenem, una mica de museu, i allà es veu una foto de la dona del Jujol, la Teresa Giver, i es veu clavada l'escultura, la cara de la Verge Maria. Els Tres Sants, aquestes escultures són de l'escola Olotina, que són d'esquerra a dreta, el Sant Llorenç, per això porta la parrilla, el Sant Isidre i el Sant Antoni Abad. Llavors els va pintar, els va pintar el Jujol, els colors són tots del Jujol. Un altre tema que tenim a Tarragona, teníem, era el sagrari dels claretians, la Iglesia de Sant Agustí. Això, segons tinc entès, això està ara
on tenen de la comunitat dels claretians de Catalunya, la central la tenen a Vic, i diu com ho tenen allà. I aquest xic existeix, això era del Sagrari del Sagrat Cor, i està al col·legi del Sagrat Cor també hi és aquest Sagrari del Dujol. Llavors, per acabar, el que tenim a Tarragona és el que abans eren les Oblates, allà dalt a Sant Magí, quan surt el dia de Sant Magí, el 19 d'agost, a la processó, doncs allà hi ha una església de les monges aquestes Oblates, que ara ja no hi són les Oblates, ara hi ha unes altres monges diferents, tot això depèn de l'arcabisbat, i llavors al sostre de la capella que tenen hi ha també aquestes pintures del Dujol. I llavors al cementiri de la família Guinovar hi ha aquesta làpida que també és molt de l'època aquella, sobretot les lletres aquestes. Hi ha una altra làpida que està al claustre de la catedral, precisament a la capella del claustre, però està a terra, perquè jo vaig anar una vegada sabent de la família Balcells, amb C de casa, i buscava jo el nínxol per les parets, i no, i resulta que tens que retirar algun banc perquè està a terra, de la família aquesta. I ara ja passem el que jo anomeno la ruta juliana, a l'interior, i el primer que tenim és a la Taronja. Bueno, aquí hi ha la casa Xatru, que és l'únic que és el Dujol, les altres cases, que ara ja no les passo, d'altres edificis modernistes que hi ha aquí, damunt de la porta d'accés de l'habitatge aquest, es pot veure la J i la X del senyor Josep Xatru, que era el propietari. Llavors ja anem a Constantí, llavors a Constantí, a la parròquia de Sant Feliu, que ara ja fa temps que està tancada perquè tenen problemes amb l'estructura i sobretot a la coberta, doncs a dintre sí que hi ha una sèrie, això és una foto d'un llibre, diferents temes que va fer el Dujol, sobretot la reixa aquesta que va a la capella del Santíssim i després altres també d'aquest anyell que està. Això, mira, amb el Sillafó, això són altres coses modernistes, no són del Dujol, el seu casino, l'Ajuntament, la Mas Fàbregas, Vallmoll, l'Ermita del Roser. L'Ermita del Roser, aquesta és una... Aquí la façana, jo que vaig estar donant classes 8 o 10 anys no seguits a l'FP de Valls, doncs esclar, abans que no hi havia la circunvalació de Vallmoll, doncs esclar, passaves per l'interior del poble i esclar, i quan ja sorties, doncs a la dreta sempre veies la façana de la iglesia aquesta de l'ermita. Que aquesta ermita, ell va fer reformes, aquesta ermita és de l'edat mitjana. Però aquí fixeu-se tota aquesta façana, tota aquesta floristeria, diríem. I també les lletres de Maria. I ara ja entrem a dintre, diferents tant el sostre sobretot, però aquí el més interessant que ara ja passarem és el paviment. L'arquitecte Joan Figuerola de Reus, que va fer un estudi monogràfic sobre aquesta ermita, doncs va destacar el paviment. Ara tot això són parets, aquí és l'entrada a la sacristia, on sortia el nom. Això és el sostre. Això, després, quan estarem a Roda de Barà, doncs aquí és com si fos l'aprenentatge després tot el que va fer a Roda de Barà, que és una cosa extraordinària. Això és el presbiteri i el sostre, un retaule barroc. Ara ja comencem el terra, fixeu-vos aquí la tau de Tarragona, aquí, que diu Arquitectus,
Bujol, arquitectos en horizontal i en vertical, Bujol, i amb una sèrie al compàs i altres històries, aquí Peixos, més terra, més paviment, un altre tipus, aquí ceràmica, al terra, això si es fixeu bé és a la dreta de tot el terra, després són seients, que diu Miserere, i després és l'arrambolador amb fusta. La Secuita, Vista Vella. Aquesta va ser l'única església que la va començar i la va acabar. Perquè, esclar, la de Montferri, que veurem després, no la va veure acabada. I aquí, la gent del Vista Vella, per no caminar els 2 quilòmetres i anar a missa, a la Secuita, doncs, bueno, reclamaven fer una església, llavors van contactar amb el Jujol, bueno, primer amb el capellà que anava allà, bueno, el capellà no anava a ningú perquè no tenien església, no? Però llavors va haver l'interès de fer la església aquesta, i llavors van contactar amb el Jujol, encara que van dir que seria molt car, perquè és un arquitecte, tal, tal, i llavors quan ell va anar la primera vegada ja va portar amb filferro el que volia fer. I tothom va quedar meravellat del disseny del que volia fer, però més que portar els bossos o croquis en paper, doncs ho va portar amb filferro, no? I també els va dir que no es preocupessin dels diners. Precisament amb el documental aquest que he dit abans del Campo Vidal, surt un dels invitats, que surten 10 o 12 persones, és l'arquitecte Carlos Flores, de Madrid, que havia sigut professor de l'escola, que té dos volumes, Gaudí, Jujol i el modernisme, i fa una entrevista al Campo Vidal i diu que el Jujol no es preocupava mai dels horaris ni dels honoraris, sinó el tema del temps, a part que això fa 100 anys era molt diferent el temps que ara estem vivint, i del tema dels horaris, de les minutes, de les factures. Doncs aquesta església, també fixeu-se, hi ha molta pedra, com si fossin agafada de pedra seca, dels marges dels conreus dels pagesos, s'utilitza molt al Camp de Tarragona i a tot arreu. Llavors aquí fixeu-vos que hi ha pràcticament totxana i després tota la pedra tal qual col·locada, i l'escala que per pujar al mirador es veu una mica tot el Camp de Tarragona des d'aquí, del parc al voltant de la Secuita, Perafort. Aquí això sembla com si fos l'esquena d'un elefant, més pedra seca. I ara aquí ja estem a dintre. Amb aquests arcs, que després els veurem molt més alts amb un ferri, i totes aquestes coloranyes, color, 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 sobretot els grocs i els blaus elèctrics. Sempre flors, animals, vegetals. Aquesta lampada, aprofitant els pots de llet condensada, més que tirar-los, doncs els reciclava i feia una lampada. Després dels palers, quan aportaven el material, doncs també, en lloc de tirar-lo, una vegada s'havia utilitzat, sinó aquí, que hi ha un cor, doncs la barana del cor està feta
amb els palers, amb la fusta corresponent. A totes les obres del Pujol, és l'actual director de l'Escola d'Arquitectura de Reus, però ell és de Barcelona, el Roger Miralles, va proposar la Diputació i es va fer en totes les obres del Pujol, a Tarragona, davant del Metropol existeix, davant del Gaia Pagesos també, doncs aquest tipus de mosaic a terra, i que diu una mica la fitxa tècnica, l'església del Sagrat Cor, en aquest cas de Vistabella, i l'any que es va construir. Però després a l'esquerra, aquest dibuix, si tu anaves, vas a aquests llocs, teòricament, a cada lloc tenen un tampó, que llavors tu amb un paper vas ficant el tampó de cada lloc i al final tindràs un dibuix llujuria. Bueno, ara, a la secuita, que són cases que ja ha sigut a modernista, ja passem als pallarejos. La casa Bofarú, també era una masia, i que llavors hi van encarregar, i va estar el Pujol, doncs fent tot una sèrie de reformes. Avui dia aquí no viu ningú, però sí que la propietària, l'anomenem, bueno, ja també l'anomenem i sa mare, doncs que poden fer visites els caps de setmana i entre setmana, si hi ha grups, també toca. Que ho tenen molt, tipus museu, i és una visita que jo recomano perquè està força bé, dura pràcticament una hora, perquè primer entres en una saleta i allà te passen 7 minuts un vídeo, una mica l'explicació de tota la casa aquesta, i després, o la mateixa Anna te fa la de guia, o si no te dona un paper i allà veus si hi ha 14 o 15 sales, dormitoris, la cuina, el bany, etcètera, etcètera, doncs vas fent el número 1, número 2, número 3 i fas una visita i és molt interessant, està molt bé. Aquesta és la façana que dona la vinya, que és, bueno, aquí potser de, és més arabeistan, com si estiguessis a Andalusia. També es veu la torre, que la torre amb l'Àngel és molt espectacular. Aquí ara entrarem a dintre, això que veiem aquí, aquest triangle, doncs a dintre, a part dels ferros, aquests que estan amb tot d'eines dels pagesos, doncs aquesta és un... És una font que hi ha a dintre del pati. I sembla com el cap d'un llangardais o d'una bèstia. A la façana, diguéssim, que donaria la carretera, a Sant Salvador, per dir-ho d'alguna manera, hi ha aquesta balconada, i fixeu-se també tota la sèrie de dibuixos que hi ha sota del balcó. Abans d'entrar, hi ha un carrer i al costat hi ha el que serien els... Això, els rentadors. I a la coberta, una cosa com si fos surrealista, delineant o no, tant aquest corró, un plat, i després també es veu una mica la tassa, i el que és l'escala per pujar dalt de tot, també aquí els colors aquests blaus i grocs, i aquí com una miranda. Perquè a partir d'aquí, d'aquesta miranda, encara es podria pujar, però ara ja no te deixen pujar per tema de seguretat. Però d'aquí també es veu amb molt bona vista, perquè has pujat com una tercera planta. Ara, el centre Jujol era el que al seu moment era l'escola, i també va ser l'Ajuntament. Ara l'Ajuntament ha fet un de nou, però aquí ara és la biblioteca Mercè Rodoreda, i quan els pallaresos ja fan 3 anys, que fan tots els dimecres del mes d'octubre conferències, i llavors s'acaba amb el primer cap de setmana de novembre la Fira Modernista de 2 dies, que és espectacular, i que hi ha tant al dematí com a la tarda uns passacarrers amb unes 100 persones vestides a l'època, però ara això és el centre Jujol i també és on se fan les conferències i també sala d'exposicions, a part de la biblioteca a la planta baixa. Però dic, això abans era l'escola del poble i després l'Ajuntament.
Això ja és a la plaça de la Iglesia, la casa Fortuny, o Cal Andreu, que també aquest any i l'any passat es podia visitar el que era la porta aquesta, que és espectacular, perquè la va forrar la fusta tot de coure i treballat amb diferents... Doncs també es podia visitar tot el que era el vestíbul, el hall d'aquesta casa. I aquesta, sobretot, és la reixa aquesta de les finestres que hi ha a la planta baixa d'aquesta altra casa. Ara ja anem, estem fent tota aquesta ruta interior a Renau. Llavors ja vam anar a Déu del Lloret. Llavors aquí hi ha un panel, abans d'entrar, que t'explica una mica la història de l'aquesta ermita. És molt petiteta, cabran 40-50 persones com a màxim. Llavors aquesta, de totes les temes religiosos que veurem, doncs és el que té menys interès. Però bé. També hi ha un petit cor. Sempre... Tot això ho escrivia ell mateix, totes aquestes frases. Anava allà i paf, i ho escrivia ell. Aquí ja està algun... per fer el sermó cap allà. A Bràfim, l'ermita de Loreto, que està a un quilòmetre i mig, doncs a fora hi havia un brollador, que es veu aquí a l'esquerra, que diu Bràfim, però ara avui dia no hi ha res d'aigua, però en canvi ja encara es conserva aquesta mena de serp i també d'un ou. Això sembla unes ales d'un ou, però en canvi després li fica... i a dalt també hi ha una creu. Ponferre. Bueno, a Ponferre, jo recordo els anys 70, que quan anaves allà per primera vegada, que estava únicament la planta baixa, i res més, i tot ple d'herbes. Llavors això es va començar abans de la Guerra Civil i després de la Guerra Civil, pràcticament l'any 39-40 ja no es va fer res, i després ja al final dels anys 80 els germans Gené, un era l'alcalde i l'altre era missioner comboniano, que va estar a Sud-amèrica i també per l'Àfrica, ara aquest, el Josep Maria Gené, ara viu aquí a Tarragona, ja té quasi 80 anys, i llavors que inclús ell va fer un llibre que es va presentar aquí als Caputxins, ja fa, mira, segurament devia ser l'any juliol, l'any 2019, que és un llibre magnífic, per tot el que hi ha en el llibre, d'explicacions i de fotografies i de dibuixos i de plànols de tota la... d'aquesta, del santuari de Montserri, de Montferri, i llavors els dos germans, primer amb la col·laboració financera de la Diputació i després, des del punt de vista amb el patronatge del Joan Bassegoda, l'arquitecte, que va ser el primer director de la Càtedra d'Uní de Barcelona, que ja s'ha mort ja fa uns quants anys, el Joan Bassegoda no ve, doncs, però després el que va intervindre per les obres, el projecte és del Pujol, no? Va ser un cosí d'ells que era arquitecte de Calafell. Llavors van emprendre l'obra aquesta i també amb l'ajuda i la col·laboració dels veïns. Perquè hasta feien tantes i torns quan acabaven de treballar per anar allà anar col·locant. Llavors, amb tres peces, que allà si vas a Montferre, al santuari, de Nostra Senyora de Montserrat, si entres al santuari, a la dreta, veus allà tres encofrats, tres monjos, que omplien d'aigua, de ciment, de grava, i llavors feien aquestes peces, que ara veurem amb alguna
foto més a detall, doncs que hi ha, com si fossin blocs prefabricats, doncs exacte. I aquí una sèrie, veieu aquests que són com uns cors, com uns triangles, i llavors amb això anaven aixecant el santuari. És molt original, i llavors per recordar Montserrat, doncs, bueno, vam fer aquests pinacles, i ara per dintre, això és les escales per pujar també hi ha el cambril, a la Verge de Montserrat. Això, com he dit abans, és molt més alta que la de Vistabella per dintre. He passat molt ràpid i vull que... Aquesta foto està feta amb dron. I ara ja anem a el que jo dic, la ruta de la costa, que seria. És clar, com una sap per Tarragona, perquè Tarragona és Tarragona, no? Però Ferran, que també és Tarragona, tenim una casa a plaça del Castell. El Ferran és l'última parada de l'autobús número 12 de Tarragona. Que si surts aquí de la Rambla Vella o del Pau Casals, fins que arribes allà, igual trigues una hora. Perquè per totes les parades que fa, perquè també entra a la Mora, al Tamarit... Ara anem a Bonastre, la iglesia aquesta de Santa Magdalena, a dintre. Això és la pila baptismal. Fixeu-vos quina etapa de la pila baptismal amb tots aquests canelobres, una cosa molt original. Però encara més original és aquesta sagrari. Aquest sagrari s'inspira en una ensulfatadora i li fica a la tapa tots aquests angelets. Fixeu-se, i tot el coure del sagrari, tot treballat. Llavors, la Santa Magdalena, el pedestal, també li fa tota una sèrie de... que diu Santa Magdalena i tota sèrie de dibuixos. Creixell. Creixell, hi ha el campanar de pedra, per dir-ho així, d'obra, i després fa la xeca amb tot aquest afegit, amb una sèrie d'arcs catenaris i carpaneus, i li fica a sota quatre monjos cistercencs, benedictins. I llavors, a dalt de tot, hi ha una creu i un lleó. I ara aquí us tinc de dir el següent. Jo, amb els llibres, el que a vegades hi he escrit i així, jo acabava amb això, la creu al bé i el lleó al mal. Doncs, fa dos anys, un dissabte, tot un dissabte, Creixell va haver una jornada càtara, dedicada als càtars. I a la gent del programa que jo vaig rebre, hi havia la intervenció de l'arquitecta Mònica Sanz parlant d'una interpretació metafòrica de tot això dels quatre benedictins i de la creu amb els càtars. Hi vaig anar i és una passada el que explica i el que argumenta i ha estudiat aquesta arquitecta d'això dels càtars. I llavors també la vaig invitar
a unes jornades juntunyades que fem al Gremi de Pagesos, al Col·legi d'Arquitectes, per Sant Isidre, i també l'any passat, l'any 23, també va fer una conferència als pallaresos. I ara ja anem a una obra molt desconeguda i també molt complicada per visitar, que és la capella Mas de Carreras. Aquesta capella, de la família Carreras, que el mas no el busqueu perquè el van enderrocar i van fer apartaments, això està de la Roda de Barà a la part de marítima, diguéssim, quasi al costat del tenis de Roda de Barà. El carrer per anar aquí és la Reina Fabiola, i per fora aquesta capella diries és neogòtica. Aquí l'únic que va fer el Jujol va ser, si es fixeu, darrere de la verge aquesta que hi ha per damunt de la porta d'accés, va pintar blau, i després hi ha dos medallons que són les taules de Tarragona, dreta i esquerra. Vale? Que són aquestes, però aquestes al·legories. O sigui, per molt que setmanats, va, diem, va néixer a Tarragona, però ja als 9 anys ja va estar a Barcelona, i després també va viure molts anys a Sant Joan d'Espí, a part de la Rambla de Catalunya que he dit al començament. Perquè inclús a Sant Joan d'Espí vivien amb un pareado, i que, per cert, l'any Jujol, l'any 2019, jo vaig conèixer a la Llogatera, que era un arquitecte d'uns 45-50 anys, i també sé que ara fa potser un any o dos anys va comprar la casa amb el Jujol. Doncs, vale. Doncs fixeu-se, una vegada entres a aquesta església, fixeu-se quin altar major, que més petita aquesta, aquesta és més petita que la que hem dit de Renau. Perquè únicament, fixeu-vos, hi ha quatre bancs, a dreta i a esquerra, que càpiguen quatre persones, 4 per 4, 16, i per 2, 32, 40 persones com a màxim. Però fixeu-vos quina passada de... Aquí, per visitar això, si no han canviat els costums, és trucar al Museu de la Ràdio de Luis de Lombo, que està allà al Roc de Sant Cayetà. Jo, de les vegades, he estat 3 o 4 vegades aquí, sobretot quan vaig anar amb el Rafael López Bonner, fotògraf, per fer aquestes fotografies i fer el llibre que vaig tindre l'encàrrec de la Casa Navàs i el modernisme de tota la província de Tarragona. I llavors vaig anar allà. El que tenia les claus era el pare de l'actual alcalde, el d'això, el Pere... Bueno, ja em sortirà el nom, és que es va morir fa dos anys o tres. Que el pare d'aquestos, o sigui, l'avi de l'alcalde, doncs era constructor i és el que va estar fent tota la reforma aquesta, i aquest, el que va morir, això fa dos o tres anys, amb 94 anys, doncs eren dos germans bessons, l'altre germà encara bé. Llavors són el que tenia la clau, trucaves allà, llavors diu, bueno, el dia que vaig anar jo, el que sigui, em coneixia, em va deixar la clau, em va dir com se tenien que encendre les llums, i van fer, però fixeu-se, i llavors m'explicava aquest, que van vindre uns japonesos, que sabeu que els japonesos també estan molt interessats pel modernisme i pel Gaudí, i van dir que mai havien vist en tants pocs metres quadrats tanta creativitat i tant de color. Fixeu-vos, això és un detall d'aquí, del dalt de tot, on està el Sagrat Cor aquest, doncs del dalt de tot. Per això us he dit abans que la Iglesia, l'ermita del Roser de Vallmoll, doncs recorda una mica tots els nervis aquests de la teulada, de la coberta. I aquestes també làmperes, amb aquests cristalls. L'altar. L'altar sempre ahir, quan els feia, ja el capellà ja estava mirant els feligresos, vull dir, no va tindre que esperar el Concili Vaticà.
aquelles finestres que hem vist, quan entres a l'església, a la façana, doncs són aquestes. Ja veus totes les parets, tot. La teulada, el terra, el paviment. La pila bautismal, molt diferent que la que hem vist a Bonastre, molt diferent. Però fixeu-se tota la literatura, tota la gràfica, part damunt. Això, el fotògraf es va ficar a terra, al mig de l'església. A l'esquerra tenim l'altar i a la dreta la porta d'accés amb les finestres. I ara ja anem, per acabar, al Vendrell, dintre de l'església parroquial. També hi ha, aquí, una neta amb sol, és que el sol vos toca. És que us toca el sol de la glòria. Però que tal, tal. Això, darrere de l'altar major, paviments a terra, aquí de diferents algunes exposicions que feia l'Arxiu Jujol. Doncs llavors això són fotos, aquí ja veieu, de diferents coses, el de Creixell a la dreta i el Vendrell. Llavors hi havia diferents panels. I aquí és una foto ja del Jujol, amb un altre sombrero diferent que el que hem vist al començament. D'aquí del moll de Llevant de Tarragona. I amb això acabo, i moltes gràcies. Si hi hagués alguna pregunta... En principi, la meva et vol agrair aquesta xerrada que, la veritat, havia estat en alguna presentació teva, però aquestes completíssima, i a més ens ha sorprès la quantitat de creativitat, d'art que tenim i que no es coneixia abans de Tarragona. La Vista Vella i alguna més, i poca cosa més. Hi ha molta feina, encara per descobrir i per fer. Déu-n'hi-do. Bueno, aquí et dono una... Aquestes són les... per el teu currículum, les credencials d'aquesta, això. I ara et dono això i obre-ho, que hi ha una sorpresa. Com ja us he dit abans, el Josep Maria, soci de l'Ateneu, conjuntament amb l'Esteve, per cert, que ha sortit la recreació dels Pallaresos, obre la pàgina 2. O sigui, aquest mes el soci del mes és el Josep Maria Boqueres, que surt a la revista. Aquest any, des de l'any 2019, tant la Fundació 30 Disc com el Museu d'Història fem un calendari modernista. Però aquest any, pel canvi de govern, per les raons que sigui, doncs ja únicament l'han fet a la Fundació 30 Disc. Però com és el 75 aniversari de la mort del Pujol, que va ser 1 de maig, doncs llavors l'hem fet tot dedicat al Pujol, de tot el que tenim al Camp de Tarragona. Llavors hi ha totes les fotografies, algunes són les que acabeu de veure, totes són fotografies de l'arxiu. Llavors això també va a l'Ateneu. Ho arxivarem. Moltíssimes gràcies.
hi ha alguna pregunta? Al principi... Ja ho, quasi ho sabem tot, ja. Com que ha sigut tan complet, completíssim, doncs, no crec que hagi preguntat, però bueno, si hi ha alguna... Molt bé.